Això és un bolet. Venen de la muntanya i se tenen d'agafar amb molt de cuidado. La meva família i jo vam agafar molts per ensenyar a la classe. 1, 2, 3, 4. Hola, sí, podrían haber 24. Ja no hi ha més? El que queda són trossos. Ah. Molt bé. Joel, una cosa.